Avui fa una setmana que tornem a sortir al carrer per avançar-nos al virus, per anar a buscar el virus, donat que aquesta setmana passada al Departament de Salut vam reprendre els cribatges intensius i ja s'han fet més de 28.000 proves amb una positivitat de l'1%. El nostre sistema públic de salut ha anat a l'hora amb el que fa una setmana vam iniciar, que és aquest pla de reobertura progressiva de l'activitat. Aquest pla de reobertura, doncs, va acompanyat d'una estratègia de salut per fer front al virus. En primer lloc, una de les principals potes són aquests cribatges intensius a través de tests antígens ràpids i també a través de PCRs, on la ciutadania està responent a aquestes crides en els diferents municipis que els hem encetat i que serveixen, doncs, per cercar aquests positius asimptomàtics que d'altra manera seria molt difícil de trobar i poder-ne tallar les cadenes de transmissió. Això és un reforç i la intenció és continuar amb aquesta política de cribatges. Avui comencem en diferents ciutats també, com poden ser Figueres, la Seu d'Urgell, Cornellà de Llobregat o Vilanova i la Geltrú. Aquesta setmana també se'n fan a diferents barris de Barcelona o a una vintena de municipis de la Catalunya central. Però tal com vam dir fa una setmana, a l'hora d'encarar aquest pla de reobertura d'activitats, dir que faríem reforç en el nostre sistema de rastreig a l'hora que iniciàvem altre cop aquesta estratègia de cribatges, necessitem, sobretot, aquest compliment. Els cribatges han d'anar acompanyats del compliment de les mesures del pla de reobertura. Portem una setmana. Hem de continuar amb aquest esforç col·lectiu perquè les mesures es compleixin, tant de la ciutadania com dels diferents sectors implicats en aquesta reobertura d'activitats. Aquesta és i serà la millor manera de cuidar-nos totes i tots. Administracions, totes, des de la Generalitat de Catalunya, el món municipal, però també els sectors econòmics i socials i la societat en general. Augmentem, doncs, la prevenció, intentant mantenir el virus a ratlla. Això és important. Prevenció i estratègia de cribatges. Augmentem, doncs, també en aquest esforç dels professionals a l'hora d'organitzar totes aquestes proves intensives a moltes ciutats del nostre país. Són molts professionals destinats, doncs, a que la ciutadania pugui rebre aquests cribatges i pugui rebre aquestes proves. I, finalment, això es basa sobretot en la solidaritat de totes i tots, en el compliment d'aquestes mesures i també en el compliment de fer realitat que aquesta reobertura d'activitats es pugui continuar desenvolupant.